Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Quina calor, per això santa! Mare meva, no us podeu imaginar la calor que estic tenint i no puc encendre el ventilador perquè si no se sentirà el sorollet per darrere. Després de uns quants dies sense vídeo, us porto un segon book haul del meu viatge a Itàlia, però aquest book haul és diferent. Abans us havia fet un book haul dels llibres que m'havia llegit a Itàlia i ara us faré un book haul dels llibres que m'he comprat a Itàlia, que és diferent. I m'he llegit més llibres dels que vaig fer a l'antic book haul i llavors potser faré un vídeo del Black History July amb els llibres que em vaig llegir el Black History July, però encara no ho sé. Tot està per veure, així que a veure quins llibres m'he comprat. Com bé sabreu, jo vaig haver d'enviar una maleta a casa, o sigui, un paquet a casa perquè em pesava molt la motxilla i clar, perquè portava molts llibres. I vaig dir, Marta, no et compris més llibres. I tampoc tenia més lectures perquè me les vaig acabar i llavors va ser com tot una mica dramàtic perquè no tenia llibres, no volia més pes i vaig arribar a una fantàstica solució que els book hunters, en especial el Sergi i altres persones, no els ha fet gaire gràcia, però m'he comprat un e-book. És un Kobo i estic encantada. Sí, encantada. Si no pesa gens, pesa menys que el mòbil, el pots posar així i no et molesta. En plan, ara que tinc aquest tan gran que us ensenyaré després, no sé si us passa a vosaltres que a vegades quan llegiu teniu com els dits com així i us pesa i si us cau a la cara i és super incòmodo. I amb això és la solució, no? I sí, estic encantada, és super guai. Sí, aquí posa que vaig per menys perquè també me'l vaig comprar en físic, el retrat de Dorian Gray, que era pel repte de Booktick, que no he pogut fer. Està molt guai perquè posa quantes hores et queden per llegir i el percentatge del que has llegit. En veritat tampoc si m'agrada gaire perquè m'agobia veure, però em queda per llegir. Però bueno, està molt bé, no pesa res, és super còmodo, és que no sé què dir-vos, és que jo també estava en contra, però és que és el millor del món. No ho substitueix ni mai substituirà el llibre en paper, però per anar a la platja, per anar de viatge, com he anat jo amb una motxilla que pesa moltíssim, per portar el bolso, o sigui, el que faré, que no sé qui m'ho va dir per Instagram, és els llibres que m'estic llegint en paper, descarregar-me'ls per l'e-biblio i així, quan vagi en metro i tal, poder-me endur això, és que de veritat. És que soc una persona que odia portar pes, m'agobio molt quan porto com moltes coses a sobre, a l'hivern m'agobio molt amb totes les jaquetes i tot, i és que entre això i la tablet per anar a la uni és que serà com no anar amb res. Bueno, estic encantada, ja sé que molts estem en contra, però bueno. I aquí m'he comprat dos llibres, que són el de Fanbooks de la Chimamanda, que no em va acabar d'agradar, merda, està pagat, i La veïna del costat, que jo us el ressenyaré en algun altre moment, però el que us volia ensenyar era el meu e-book, que va superbé. I a més, en plan, m'anava superguai perquè els hostels per la nit no havia d'encendre la llum per llegir i la pantalla s'il·lumina sola, en plan té com il·luminació automàtica i pots llegir així per la nit sense molestar la gent. I penso, si la Marta de 7 o 8 anys, quan llegia d'amagat a casa amb aquelles llums de merda amagada que els meus pares no em piquessin que estava desperta a altes hores de la matinada i amb aquelles llanternes segur que es posaven com a sobre dels llibres que estaven de moda quan jo era petita, vamos, això m'hagués encantat. O sigui, tu fiques allà sota el llit, sota les sàbanes i comences a llegir, és el millor. Però bueno, no ens entretindrem més amb el tema de l'e-book perquè ja sabeu que m'encanta. Després em vaig comprar, bueno, no, és un llibre, però bueno, és una guia. És la guia de la Galeria dels Uffizi. No sé per què, normalment compro les guies, m'agrada col·leccionar-les. No us penseu que em faig tan la interessant com per anar-ho de l'estona amb la guia. No, però m'agrada, en tinc moltes de molts museus aquí, com si anés a molts museus, però quan hi vaig, que hi vaig de viatge, em compro les guies en espanyol perquè m'agrada creure'm interessant, però no tant com per comprar-me-la en anglès o italià, així que me la vaig comprar en castellà. Òbviament no està en català, però no passa res. I vaig veure això, molt heavy. O sigui, jo no sí que m'esperava, però no m'esperava com... O sigui, tu entres a la sala, no t'ho esperes i de sobte està la Venus allà tota il·luminada i tu... heavy! En plan... Però també us he de dir que em vaig agobiar molt i vaig marxar a Florència perquè hi havia tantes coses a veure que em vaig agobiar de coses culturals i és com... I he de tornar amb calma perquè era com... Has de veure això, has de veure l'altre, no sé què, i és agobiant. No vaig anar, per exemple, a la galeria de l'Acadèmia i no vaig veure moltes coses importants, però perquè no estava en el mood de fer-ho perquè em vaig agobiar molt i no passa res, estava com davant de moltes coses molt importants i estava allà com... I bueno, després aquest també me'l vaig comprar a Florència a una paradeta de llibres de segona mà que hi havia a davant del meu hostel, que és de Gianni Rodari, que és C'era due volte il barone Lamberto. És moníssim. Vaig posar aquí. Comprat a un mercat de coses antigues a la Piazza Ognissanti, la davant del hostel, el dia 15 de juliol del 2021 a Florència. Així practico l'italià, ja que em vaig apuntar a un curs d'italià. No sé, em va fer molta il·lusió perquè ja havia llegit a Gianni Rodari i tenia ganes de llegir més. I amb italià, que és com la
la versió original. I ara ja comencem a anar increixendo. Nervis! Vale. El següent és un d'Evelyn Waugh. Era del mateix, o sigui, de la mateixa autora que Retorn a Bridgehead. Total, era d'una tal noia que es deia Georgia, està tot sobrellat, però em va costar molt i molt barat. Em va fer molta il·lusió estar en anglès perquè vaig anar a una llibreria que hi havia coses de segona mà en anglès i tal, i vaig dir, para de comprar-te coses en italià perquè les edicions en italià són maquíssimes. O sigui, jo anava a les llibreries, que us posaré algunes fotos, o si no, a TikTok tinc molts vídeos i a Instagram tinc un destacats de les llibreries que he anat pel meu viatge a Itàlia. Unes edicions precioses, de llibres preciosos, que em feia molta ràbia pensar això no ho tenia en català i encara falta moltíssim per tenir com tots aquests llibres en català. Unes edicions és que, o sigui, impressionant, però òbviament no em podia comprar perquè un, els llibres són cars, i dos, perquè comprar-me'ls en italià si encara no sé italià. Això és una excusa per aprendre italià, tornar a Itàlia i comprar-me tots els llibres. Però és que hi havia una editorial que es deia Einaudi, crec que otro rollo espectaculars. I llavors vaig anar com a una llibreria de segona mà i tal, i em vaig comprar aquest, que vaig dir, mira, em fa il·lusió perquè com ja l'hem llegit amb les demetes del vermut, tinc ganes. No sé si està traduït en català o no, mireu, supermono. I després em vaig comprar el retrat de Dorian Gray en anglès perquè me l'estava llegint en anglès a l'e-book, però tenia moltes frases sobrellables i també el vaig veure allà, i és d'aquesta col·lecció de Penguin, que crec que el meu d'Agnes Grey és de la mateixa col·lecció que aquest i en tinc algun altre. Són supermacos, baratos, monos, clàssic, de butxaca, bonics, no sé què voleu que us digui. Per últim, nervis! Un llibre en italià. He decidit que ara col·leccionaré exemplars d'Orgull i Prejudici. És que mireu, és superbonic! És superbonic! A més, té il·lustracions per dintre. A veure com ho faig això. És que és supermaco, m'encanta, estic enamorada. És super bonic. I llavors, si viatgeu i aneu a algun lloc del món i voleu trobar un exemplar d'Orgull i Prejudici, me'l podeu regalar perquè he decidit que els col·lecciono. M'és igual amb la llengua, vull tenir tot un prestatge ple d'edicions boniques d'aquest llibre perquè realment és supermaco, és que m'encanta perquè... O sigui, el primer llibre que tinc d'Orgull i Prejudici és una edició que em vaig comprar jo fa la tira d'anys, superinfantil, molt lleig, de color rosa i blau, o sigui, molt lleig. I ara vull més. El vull en català, que no el tinc encara, i els col·leccionaré tots. És que són preciosos. Ai. I bueno, això és tot. Espero que us hagi agradat el meu book haul dels llibres que m'he comprat a Itàlia. Crec que acabeu de gaudir de l'estiu. Jo estic gaudint moltíssim d'aquest hot bookish girl summer, o sigui, a l'estiu que no he tingut en la meva vida està sent espectacular. Estic molt feliç. Perdoneu, és que fa molta calor. I no sé, ens veiem aviat. Adéu!